torna a ser un altre moment important. Ara tornen a haver-hi nois i noies aquest cop, eh? De Sant Galdric, això mateix, de la Catalunya Nord. Vinga, un fort aplaudiment per elles i ells. Que guai, que bé m'ho estic passant. L'hàbito meu tenia una barqueta que no podia navegar. L'hàbito meu tenia una barqueta que no podia navegar. I no sabeu per què, per no sabeu per què, per què, per què, per què, perquè era una barqueta de paper. L'hàbito meu tenia una barqueta que no podia navegar. L'hàbito meu tenia una barqueta que no podia navegar. I no sabeu per què, i no sabeu per què, per què, per què, per què, perquè era una barqueta de paper. Home, porten aquí tot el dia per aquest moment.